bones, benvinguts, benvingudes una vegada més a l'escola virtual. Avui us portem un dels contes del Bosc de Colors, editorial Barcanova, que es titula La rateta. Esperem que us agradi molt. És el segon títol d'aquesta col·lecció, d'aquesta part, per als més menuts, doncs és el segon títol. I anem amb el conte. La rateta. Aquí veiem, a la portada, veiem una rateta que està escombrant una escala. I anem a veure com va aquest conte. El conte formava part de la selecció de llibres de l'aula d'acollida de la meva escola, però ara no tenim ja aula d'acollida, l'he fet servir. Estel Baldó, Rosa Gil i Maria Soliva, o Soliva, segurament, perquè si no portaria accent. I il·lustracions de Montserrat Mondragon. Esperem que us agradi molt aquest conte. Tenim la mateixa imatge de portada i aquí, al seu interior, una rateta. Molt bé. I vaig a obrir una miqueta perquè es vegi tot. I veiem aquí la rateta, que segueix escombrant la seva escaleta i diu: «Oh, un dineret! Em compraré un llacet!» Heu vist? Ha aconseguit un dineret escombrant l'escaleta. I té una visita. Ve un senyor que fa quiquiriquí amb una floreta i a sobre de la floreta un ocellet. I ve molt elegant. I la resposta de la rateta és no. No m'agrades. Bé, la rateta doncs no li ha agradat al gall. I després té una altra visita que fa bup, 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 bup. És un gosset amb també una floreta molt maca. Va així vestit d'esportista. I la resposta de la rateta és no m'agrades. La rateta torna a dir que no. I després té una altra visita que fa bé, bé, amb una flor a la boca i una fantàstica bufanda de ratlles verdes i grogues. Està molt xulo. Però la rateta respon no m'agrades. També li diu que no. Té una altra visita. És un nen que fa oinc, oinc, oinc. Porta una flor vermella i un peto groc molt xulo. També va a conjunt amb un mocador groc al coll. I la rateta li respon: no m'agrades. Tampoc li agrada el porquet. I té una altra visita que fa meu, meu. I és un gatet que amb un jersei verd i uns pantalons taronges. I també porta un ram de flors. I la resposta de la ratolineta, de la rateta, és sí, m'agrades molt. Ha escollit. I després es veu una imatge en conjunt amb tots els amics, amigues, veïns, veïnes que estan aquí, s'han reunit per, sembla ser, doncs, que s'han trobat, s'han fet amics, s'han fet parella. La rateta i el gat es van enamorar. Pel vestit que porta, sembla que s'hagi casat. Això no ho sabem, però sembla que s'hagin casat. En tot cas, s'han aparellat i s'han enamorat. I ell va molt elegant, amb un barret i amb una llaç al coll, i ella s'ha posat unes floretes al cap, un vestit blanc, a conjunt amb els seus talons, i segueix portant el seu llacet. I, si no m'equivoco, correcte, el conte ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Adeu.